estem molt contents nosaltres d'estar aquí amb vosaltres per explicar-vos una història. La història de l'ocell d'argent. La història d'un castell on hi vivia una noia encantadora, preciosa, que era molt feliç i tenia un secret. El seu castell era dalt una muntanya plena de flors. Un país de cel blau i de molta calma. Un país on, si ara voleu, aviat coneixereu la princesa que aquí hi viu. De la canya al sarronet,